Hola. Soc Ton Foguet, pediatre, director assistencial de l'equip pediàtric territorial de la Garrotxa i Ripollès, i us volíem comentar unes quantes cosetes per aquest dia tan important que començarà el diumenge, que podrem sortir una hora, que els nens podran sortir una hora fins als 14 anys. I el més important, el primer de dir, és que hem de mantenir i hem de fer el que ens diuen les autoritats sanitàries, d'estar com a màxim a un quilòmetre de la nostra casa, del contacte, de les mascaretes, tot això n'anirem parlant, però això segur que ho heu sentit moltes vegades. Però és molt important que aquest fet de sortir, els nens vagin acompanyats d'algú que estigui visquent en el mateix nucli familiar, no un altre familiar de fora, i ja, si no cal ni dir-ho, alguns avis, d'acord? Per tant, han de sortir de la mateixa casa. L'altra cosa és que hi ha dos moments importants, els d'abans de sortir i de després de sortir. Tenim moltes coses per fer abans de sortir. A partir d'avui podem començar a preparar amb els nens què farem, què és el que voldrien fer i tenir-los en compte de què realment volen. No que fem el que nosaltres pensem que és millor pels nens, sinó que ells vulguin fer. Hi ha més dies que llangonissis i, per tant, hi ha dies per tots. I que aquests primers ells es sentin motivats perquè el que fan és realment el que volen fer. Què es pot fer? Doncs, evidentment, el més important és fer coses que no fem a casa, coses que portin exercici, de moure'ns, i també dependrà de l'ambient en què estem. Si estem en un ambient més rural, doncs podem mirar les flors, les diferents flors que hi ha, mirar els arbres, saltar per la mica de muntanya que puguem tenir. Totes aquestes coses, en aquest ambient, les hem d'aprofitar. Si estem en un ambient més urbà, doncs es poden fer, seguir les rajoles, es pot fer alguna cosa d'entrebancs, es pot fer carreres, es pot fer patinetes, bicicletes, petits, tot coses que portin un mínim moviment. El que sí que és important és que després de preparar totes aquestes coses que es poden fer, que realment es poden escriure, es poden després anar treballant a casa, el que és important és explicar els marges i en quin marc ens movem. Si això els nens ja surten sabent el que es pot fer i el que no es pot fer, doncs evitarem la típica cançó de no, no facis això, baixa, no, no, la del no, no cal. Com que ja ho haurem parlat abans, podem dir, ei, pensa que hem parlat de que això i és molt més positiu. Una altra cosa és que també els hem d'avisar que quan vegin els seus amics, que ells tenen ganes d'anar allà de seguida a córrer, doncs aquest cop no podem anar allà corrents i abraçar-los i fer-nos petons perquè no es pot. Si això ja ho saben abans, inclús els podem ensenyar a fer petons de lluny, o els podem ensenyar a fer abraçades de lluny, o algunes coses d'aquestes que es poden ja fer a casa, i evitarem que així, doncs ells d'entrada, perquè el seu instint i el seu impuls és anar-los a veure i a saludar. L'altra cosa és el tema de les mascaretes, que és una mica més complicat perquè no en tenim de mascaretes per nens petits. Doncs, quina és la idea principal? És que tots els nens que puguin anar amb mascareta han d'anar amb mascareta. És millor per ells i pels altres. Una cosa, amb els petits, que les mascaretes doncs, els hi ballen i a més no les toleren, alguns, intentar fer servir la imaginació per si hi podem posar alguna cosa. I si no, tampoc cal fer-ne una batalla campal perquè el que es pot fer és augmentar més les distàncies de contacte, d'acord? I abans de sortir, encara estem, important tothom rentar-se les mans, que també ho farem després al tornar cap a casa. I quan sortim, què hem de fer? Doncs evitar aquest contacte amb els nens, amb els veïns, mirar de que ells portin una mica la iniciativa, d'acompanyar-los, però d'estar amb ells. L'altra cosa és aprofitar el temps, però que tampoc ens agobiem, no tots s'ha de matar el primer dia, agafem-nos amb calma, disfrutem del moment, i també podem fer-ho servir quan estiguem fora per pensar en coses que podrem fer altres dies quan sortim, d'acord? Per tant, ja veieu que es poden fer moltes coses, que us esperen unes hores fantàstiques amb els vostres nanos, però sobretot cuideu-vos. Cuideu-vos. I, si em deixeu dir una altra cosa, deixeu els mòbils a casa. I si els porteu, que siguin només per fer una o dues fotos per ensenyar als avis, però no per fer un public reportatge, perquè llavors només fem coses per veure-les després. I aquestes coses les fem per viure el moment. Disfruteu.